Veurem un tema superbreu que funciona amb un altre puzzle, com heu vist, i és interferència lingüística. En aquest cas, primerament veurem la definició. La interferència no és una d'aquestes preguntes que tampoc surti com a molta estrella, però que crec que hem de donar, per això la poso en format forms o puzzle, i bé, simplement explica com les llengües se poden influir quan estan en contacte, evidentment. Quan nosaltres deim barbarismes és perquè tenim contacte d'una llengua molt propera com és la del castellà. Clar, i diu, sobretot passa a nivell lèxic, evidentment. Diu, en una situació de conflicte lingüístic és la llengua dominant la que interfereix en la llengua dominada. És a dir, segurament un castellano parlant no dirà paraules en català a no ser que hagi tingut contacte amb aquella llengua. En canvi, nosaltres, normalment, deim barbarismes perquè normalment tenim molta influència del castellà, tant en els mitjans com en el nostre entorn. D'acord? Per tant, aquí mos xerra de qualque manera de prestigi de les llengües, no? Que les interferències, segons el prestigi que tingui la llengua dins una comunitat, seran major o menor. El català, quan varen xerrar de llengües minoritzades, evidentment, rep més interferències del castellà que no a l'inversa, i és evident el per què. D'acord? Per tant, diu, són els canvis que ocasiona una llengua en l'altra en una situació de diglòssia, en aquest cas. I tipus d'interferències, diu, el paper de mitjans de comunicació és molt important, evidentment, és el que vos deia. Si tot el que rebem és mitjans majoritàriament en castellà, la nostra influència majoritàriament serà en castellà. Per tant, és un procés difícil que difícilment poden controlar, i perdó per la redundància, però hi ha tipus d'interferències, diu, n'hi ha de fòniques, introduir fonemes nous, per exemple, jefe, pijama, aquesta jota castellana no és pròpia de nosaltres, no? Lèxiques són els barbarismes, el que vosaltres regularment coneixeu com a barbarismes. I en el cas de la sintaxi és emplear, utilitzar formes pròpies del castellà traduïdes en el català. Caure's, se cau, se conta, segurament no ho he fet més d'una vegada, i en seguiu fent, i com més interferència o contacte teniu amb el castellà i manco domini del català, més interferències tindreu, d'acord? Per tant, la interferència és això, és molt fàcil, i ara passarem a un Google Forms molt ràpid perquè pugueu haver fet aquest qüestionari i seria punt acabat, d'acord? I ja està, entreu en el Google, el doneu per enviat i marcau l'exercici com a lliurat, molt important, perquè després no consta que ho heu fet, d'acord? Vinga, fins al pròxim vídeo.